Entenem i estem d'acord amb el problema plantejat pel grup popular en quant a aquesta moció, la interpel·lació que va fer en el seu moment i la moció a la que ha donat lloc ara després de l'estiu, i és aquesta disfunció clara que produeix aquest estat en fallida de les autonomies, aquesta contínua duplicació, aquesta contínua confluència de competències no clares sobre les mateixes matèries, aquesta contínua malbaratament de recursos públics. Ara bé, el que no estem d'acord en absolut és la solució que vostès donen, lògicament. Vostès donen una solució a aquest problema sobre la base de convertir a la Generalitat de Catalunya, més encara, en una administració provincial subordinada que es dedica a l'execució de les instruccions que li venen dels òrgans centrals. És una manera eficient d'organitzar un estat, s'anomena centralisme. La nostra és una altra, la nostra és fora Espanya de Catalunya, fora els serveis espanyols de Catalunya, fora les competències espanyoles de Catalunya. Per tant, les esmenes estan presentades en aquest mateix sentit. És a dir, que tingui la Generalitat de Catalunya com a, ara com ara, administració autonòmica, la totalitat de les competències plenes i exclusives en matèria d'inspecció de treball i de seguretat social. Per tant, un cop aconseguides aquestes traspàs, és quan podrien plantejar-se els altres punts. Mentrestant, és absurd plantejar que la Generalitat tingui que fer aquest desenvolupament d'estructura organitzativa, dotar mitjans humans i materials, quan resulta que no és l'única administració competent en aquesta matèria. Per tant, en resum, per no fer-ho llarg i no esgotar el temps d'intervenció quan les coses estan clares, sí a que hi hagi una inspecció de treball, uns organismes d'inspecció de treball i seguretat social eficaços i eficients. Sí a que siguin únics, sí a que siguin exclusius i sí a que siguin catalans. Fora les competències espanyoles, per tant, fora la inspecció de treball espanyola de Catalunya. Per això votarem en contra de la seva moció. Moltes gràcies.